Llavors arribaren els romans, que aprofitaren alguns assentaments anteriors, però a causa del seu poder ja no va caldre que s'establissin en llocs estratègics, fet pel qual aixecaren les seves noves ciutats molt a prop del riu o en cruïlles de camins. L'èxit de les ciutats romanes va ser notable, i la major part de les que fundaren segueixen habitades, entre les quals cal destacar Calahorra i Saragossa. El passat àrab de la Conca de l'Ebre està reflectit en multitud de detalls que comencen amb el ric llegat del seu idioma, molt especialment en tot allò que fa referència a l'aigua i al camp, amb paraules com assut, sínia, séquia, oli, però també amb multitud de productes que arribaren amb ells i que van contribuir notablement a diversificar i millorar la gastronomia. La reconquesta cristiana configurà en essència la Conca de l'Ebre tal com la coneixem avui dia. Llavors van ser la sort, l'elecció de l'emplaçament i la tenaç manera de treballar de la gent els factors que van fer créixer més unes ciutats que d'altres, amb l'afegit d'un factor profundament pertorbador, com han estat les freqüents guerres que han assolat una vegada i una altra la Vall de l'Ebre. És difícil trobar algun període en el qual les guerres no hagin arrasat de manera total o parcial les riberes de l'Ebre i les dels seus afluents. No cal remuntar-se gaire temps enrere per recordar l'horror de la batalla de l'Ebre, precedida per la guerra entre França i Saragossa, com a trist exemple de la destrucció d'una ciutat. I és que no hi ha pitjor riuada que una guerra. La tossudesa del riu a destruir les obres que les diferents civilitzacions han aixecat als seus voltants ha coincidit sempre amb la voluntat humana de no deixar-se vèncer. Fent grans sacrificis, s'han reconstruït repetidament les construccions que l'Ebre i els seus afluents s'emportaven, ja que la recompensa era gran. El premi a la constància era poder portar l'aigua fins als horts que alimentaven persones i animals. Creuar per sobre els rius a voluntat i sense por de veure enfonsar-se fràgils barques. Moldre el gra sense utilitzar cap animal. Fabricar pólvora. Construir armes o eines per llaurar i tantes d'altres activitats que s'han desenvolupat al costat de rius i de séquies. En aquesta lluita per la supervivència, finalment sembla que el riu és qui hi ha sortit perdent. Fins i tot algunes de les obres que es donaven per perdudes per sempre tornen a tenir vida gràcies a les rehabilitacions dels darrers anys. La incontenible fúria de l'Ebre s'ha apaivagat fa menys d'un segle amb els prop de 130 grans embassaments de la seva conca. Unes obres que es van esglaonant al llarg del riu i en van minvant les forces, convertint la seva energia salvatge i destructora en l'electricitat que ens permet gravar i veure aquestes imatges. Ara els rius són domesticats a caprici pels gestors de les conques, frenant riuades i avingudes i dosificant el seu cabal durant l'any. Per descomptat, tot això ha costat un elevat preu en forma d'èxodes i de despoblació. Van ser altres temps i altres societats que no podem recuperar. Tampoc és clar que fos gaire sensat fer-ho.
Les seves aigües, gairebé mortes a la fi del segle XX, van recuperant de mica en mica el pols i van guanyant en qualitat a mesura que es posen en servei noves depuradores que, en uns quants anys, tornaran a l'aigua dels nostres rius les característiques que tingueren fa segles i mai no haurien d'haver perdut. Els ponts són les infraestructures hidràuliques que més es fan servir i a la vegada les menys conegudes, ja que el trànsit per un pont sovint ens impedeix poder-lo contemplar. La dificultat de fer els fonaments dels ponts en bona part del llit de l'Ebre va fer que fins al segle XX fos realment complicat construir-ne. No n'hi havia en el curs baix, ja que l'últim era a Saragossa, i en el tram mitjà hi havia els de Tudela, Lodosa, Logroño, San Vicente de la Sonsierra, Haro i Miranda de Ebro. A partir d'aquí, era molt més fàcil la seva construcció a causa del menor cabal i amplada del llit. Durant el segle XX, els ponts es van multiplicar i, juntament amb elements purament utilitaris, trobem ponts realment atractius, tal com en donen fe els més recents de l'Expo de Saragossa, i sense oblidar el gran nombre que es reparteixen no solament per l'Ebre, sinó per la seva conca en general. La riquesa monumental de l'Ebre i de la seva conca és tan notable com la de la resta de la península, cosa que fa difícil destacar-ne casos concrets. Pel seu caràcter de riu navegable i de notable via de comunicació, els castells voregen el curs de l'Ebre i vigilen el de gairebé tots els seus afluents. Entre les torres de Carrova i Campredó a la vista del Delta i el castell de San Vicente a Argüeso, al mateix naixement del riu, hi ha centenars de fortificacions que colonitzen turons estratègics segons el moment en què es van aixecar. Uns es mantenen dempeus, com muts i ara inútils testimonis de guerres i d'intrigues, en què només en comptades ocasions van tenir la possibilitat de comprovar la seva capacitat. D'altres han estat reconvertits per a usos molt més pacífics, antagonistes, podríem dir, ja que ara la seva missió no és foragitar l'intrús, sinó acollir-lo entre els seus murs. En aquest aspecte destaca el castell tortosí de la Suda. Un altre component inseparable del paisatge són les ermites i els monestirs que es reparteixen per la conca de l'Ebre, colonitzant les altures que els castells menyspreaven i deixaven lliures. Milers d'ermites, en els seus més diversos graus de conservació i d'interès paisatgístic i arquitectònic, són visibles des de l'Ebre i els seus afluents. Menors en nombre, però d'incomparable interès, són els monestirs, unes construccions que molt sovint van conviure amb els castells, però que han arribat fins als nostres dies en un estat força més bo. Potser aquests són els monuments més espectaculars de la zona visitada, unes obres grandioses en les quals van treballar els millors professionals de cada època.